Em dic Joan Juncosa, tinc 36 anys i em dedico a l'arquitectura i a l'art. Jo vaig néixer artista. Em vaig formar com a arquitecte i va haver un moment, justament ara durant la pandèmia, com tanta gent, va ser el moment de dir i què foto ara en la meva vida aquí tancat a casa? Doncs escolta, aprofito a pintar, perquè feia molts anys que no pintava d'una manera plàstica i vull com recuperar aquesta cosa. Vaig decidir pintar i el que em vaig trobar és una frustració màxima de que estava acostumat a pintar exteriors, perspectives i de sobte dins de casa què puc pintar? I la inspiració la vaig trobar en el terra hidràulic del pis on vivia. Era un mosaic molt xulo, molt maco, però a la vegada com que el trepitgem, no? És un tema de maltractar un element que jo considerava art puro i duro. I vaig pensar que el meu art podia servir una mica per posar en valor aquest paviment. Llavors vaig començar a reproduir les mateixes peces. Jo no dissenyo res, jo agafo dissenys de 1900, de 1870, dissenys modernistes que em semblen fantàstics, però que a la vegada tu quan vas pel carrer i veus que en una obra estan tirant a la runa tot aquest patrimoni que tenim, doncs penso, ostres, vull que el meu art posi en valor tot això que està passant. I després mesclar una mica amb el pop art, amb aquests colors tan brilli-brilli, que el que fan en realitat és com llamar molt l'atenció, però justament per això jo el que vull és recuperar que el que és xulo en realitat és la peça original. Els dissenys els recupero, mira, per exemple, aquí tenim una peça que pot ser un gran exemple del que és recuperar un disseny. Són peces que tu trobes a la runa. Quan reformen un pis, doncs està permès tirar-ho, però en realitat són peces, dissenys fantàstics. A mi em sembla una passada, això. I llavors jo intento captar-lo, reproduir-lo i utilitzant aquests colors com més vius, més brillants, perquè al final jo el que vull en la meva obra és posar en valor l'original. Penso que li aporten que la gent més moderna, més actual d'avui en dia, que li agraden aquests colors, doncs és com que es llami l'atenció a aquests dissenys. Jo és el que pretenc al final, que algú que li agrada molt aquest tipus d'art digui ostres, doncs mira que xulo això, i que gràcies a la meva obra digui doncs comenci a sentir interès per això, perquè això no acabi en l'oblit, que és el que està passant, que acaba a la runa, i és el que a mi em sap greu que passi. Volia fer una mica d'art urbà i les vaig penjar per la ciutat de Barcelona. I volia que es mogués una miqueta aquest art i vaig fer com un joc que es deia Baldosas por el mundo, que qui trobava la peça l'invitava una mica a dir mira, aquesta peça si te la trobes és teva. Perquè la gent em deia, Joan, això t'ho arrencaran. I jo vaig com assumir-ho i dir doncs que la gent ho arranqui, si és que em sembla bé, si a algú li agrada molt el que faig, que s'ho quedin, però amb una condició. Envia'm una foto del teu lloc preferit en la rajola. Ja que nosaltres no podem viatjar, almenys fes que el meu art viatgi per mi. I clar, en molt poc temps, de sobte aquesta rajola va començar a arribar amb fotos de gent que l'havia penjat a San Francisco, a Estambul, a Trapani, i vaig arribar a 36 països en un any i va ser com una cosa una mica bèstia. I això em va fer saltar d'arquitecte purament a artista amb reconeixement. I em va començar a obrir portes arreu. El tema dels urinaris arrenca d'un dia estar fent una canya amb els amics al Raval i dir ostres, sí que foteu el pipi això, no? Jolín, com està... I ells em van dir com, clar, Joan, és normal, clar, què fa el pipi? I jo vaig quedar, com que és normal? O sigui, hem normalitzat una cosa que realment no és tan de normal. Vaig pensar, doncs escolta, ficaré un urinari i ficaré un cartel·lito que fiqui fora de servei. I així va ser, és que jo l'art me n'estic adonant que els pot usar com una eina. Aquesta cosa en concret, doncs vaig dir, doncs agafaré i veiem que aquests murs patrimonials de la ciutat era la part de darrere de la catedral de Barcelona. Llocs tan simbòlics que estiguin orinats, no s'està fent res al respecte i vaig agafar i va sortir a la CNN, va sortir a les notícies de Brasil, de Canadà, perquè tots els llocs contactaven a mi i em deien ostres, és que aquí, mira, truquem de Portugal, d'Oporto, que és que ens passa el mateix, el casc històric està així, per favor, podries enviar-nos la teva obra i penjar-la aquí també? Perquè és que has detectat una casuística i el curiós d'això és que temps després, ara vaig rebre notícies de que al Raval han posat 36 llocs per a poder fer les teves necessitats a l'espai públic, que em sembla com fantàstic perquè realment veus que l'art és una eina que acaba amb una finalitat. La nova és recuperar una mica la meva casa i el meu poble i tornar a venir aquí constantment. Jo el taller, realment, quan la cosa va créixer tant, necessitava molt d'espai i vaig dir si jo tinc un espai preciós allà, doncs
anem a convertir-lo en un taller i aquí ho veieu que aquí són hores que ara vinc. Jo quan... És curiós, de dilluns a divendres soc arquitecte i els caps de setmana soc artista i és algo molt xulo perquè a mi m'arriba un encàrrec o vull fer alguna idea i la puc anar madurant mentalment. Jo vaig pensant en els colors, els combino, què puc fer? I arribo aquí i és que em surt algo molt ràpid, molt immediat, perquè aquí dins ja està fet, ja ho he fet prèviament. I aprofito de que a la meva família puc disfrutar de la meva gent. És una passada poder recuperar tot això i a la vegada seguir disfrutant de la ciutat.